dinars s'han acabat, ja no tenim els plats a taula, ja les taules estan preparades per sopar, però acabem de fer el primer dinar d'Escudella i Cardolla a Can Lluís en aquesta nova temporada d'hivern. El Ferran ens va prometre, en el Ferran, en l'Arnau i a mi, que ens convidaria a les proves. No se n'han recordat, però jo un dia vaig sentir una flaire, però vaig dir, aquesta flaire ve de Can Lluís, ja estan fent l'Escudella i Cardolla, i no ens ha dit res. Molt bé. Ell és la que està a la cuina, el Ferran sempre està a les taules. Explica'ns com és aquesta Escudella i Cardolla. Mira, saps què passa? Que quan menges la cardolla dius, he reconciliat amb tothom, amb la humanitat sencera. I és que, clar, és un plat tan fantàstic perquè, clar, des de la col, la patata, els cigrons, el peixet, aquell tros de carn tan bona que tant tubeta, les pilotes, que les treballes amb aquella carn de cerdo, amb mica de canella, de sal, aleshores li posem la pebre, amb l'ou, el pa, doncs tot allò, clar, fas unes pilotes tan bones. Després, clar, el trosset de carn, el pollastre, no? En aquest cas, la gallina. I després la botifarra blanca, la botifarra negra. I clar, i aleshores doncs comences a coure tot allò, no? Amb aquella mena d'harmoniositat, no? Perquè clar, ara això es cou més de pressa, això menys, aleshores ho has de posar d'una manera, després ho has de posar d'una altra, i és com una mena de consagració, no? Clar, tot això fa un caldo que menges una sopa i després menges la cardolla i dius, a veure, què hem de resoldre? Què hem de fer? Com el món ha solucionat tot el que hi hagi? La Júlia, que és la del Ferran, en aquest cas la cuinera, com podeu veure, li encanta el teatre. Fan una funció de teatre un dia d'aquests i es pensava que estava en un assaig. Estava assajant. Ja estava assajant. Perquè ens ho has explicat com si això fos un monòleg. Fantàstic. No, la veritat és que la cuina és com una mena de teatre, perquè has de posar-ho tot en marxa, perquè quan clar, arriba l'hora, que és 2:45, ha d'estar tot ordenat i ha d'estar tot posat i ha d'estar tot perfecte. I a més és allò de dir, vinga, va, que comencem. És clar, és com un teatre, però gastronòmic, per descomptat, no? Sí, gastronòmic. I ja que dic que aquest plat, a mi m'ha encantat venir, perquè l'Escudella i Cardolla és una cosa que ja cada vegada menys restaurants de Barcelona fan, i és el plat més històric de la cuina catalana, ja documentat des del segle XIV, que això vol dir que ja feia molts anys que el feien. Ha canviat molt, i hem afegit coses que no existien llavors, com les patates, que venen d'Amèrica, com tothom sap, però la col, que és fonamental, ja n'hi havia, i després també em parlarà que hi ha gairebé tantes escudelles com famílies hi havia a Catalunya, perquè el que tenia diners hi posava una cosa i el que no tenia dinerets en posava una altra. Llavors feia l'escudella de pobre i la cardolla de pobre, o la de capellà o de ric, perquè els capellans sempre han sigut bastant riquets, no? Han caminat. Sí, han caminat i allò té una velleta que es mor i diu no, jo et guardo un tros de cel, però esclar, la compensació... Bueno, tots han tingut dinerets. Els estudiants de capellans no, que anaven al bisbat a la sopa de pobre, però els rics... Sí, certament l'escudella, com tu dius, pots posar moltes coses. Perquè, per exemple, el bé queda molt bo, molt agradable. Aleshores, un peu de porc, també, no? El garró, que deien el garró, és a dir, sí, queda molt bé. Un trosset d'os de pernil que li dona sabor. Tot això, sí. La veritat és que els caldos, clar, nosaltres a més també hi posem ossos i etcètera. Però clar, quan hi ha aquesta harmonia, que tots els productes han quedat amb el seu punt, que aquesta és la dificultat de la cardolla, que tot quedi al seu punt entre cuit i punt que no sigui massa fet, no? Doncs això realment és un plat laboriós, sí, és un plat... Però esclar, saps què passa? Que nosaltres volíem posar aquest plat. Can Lluís, 1929, ja s'hi adona d'aquest plat que sigui tradicional. I clar, com no anar a Can Lluís i menjar un plat d'aquest nivell, no? De tota la vida, no? Aquell plat que has menjat a casa i que a les cases normalment se'ls fa una mica de mandra, que és fàcil de fer. Que sí, que vinguin a Can Lluís. Exacte. Els dimecres ho fem. Els dimecres d'hivern. Exacte. Bueno, perdona, és que ha començat perquè és d'hivern, però de moment el fred no arriba. Sí, això és veritat. Avui m'he agafat una cola, menjant l'Escudella i Cardolla. D'aquí un mes esperem que no passi. La setmana propera, això s'ha acabat, Això s'ha acabat, perquè clar... Bé, i com a Can Lluís
és més que l'escudella i cardolla els dimecres. Ara el Fran ens explicarà aquell arròs de cada dia el seguiu fent, per això, no? El seguim fent. Nosaltres cada dia fem... Els dijous l'arròs a la valenciana, típic. Sí, senyor. A la valenciana. Paella valenciana, que diem nosaltres. Exactament. I cada dia fem arròs. Un dia fem arròs negre... I dius els dimecres al mar... També. El que diu, no, jo... Perquè hi ha gent que potser no li ve de gust l'escudella i cardolla, o el que sigui, no? I també fem arrossos. Nosaltres arrossos en fem cada dia. Cada dia? Cada dia, bueno, tampoc és cert. Fem arrossos cada dia, però potser algun dia ho canviem per fideuà. Fideuà estil Gandia, que és com si fos un arròs que fan a Gandia, que és, com tots sabem, una ciutat de València, que a més fan unes fideuàs boníssimes, quasi tan bones com les que fem nosaltres. Està molt bé, això. Hombre! Està molt bé. O sigui que hi ha que dir a la gent de Gandia que el dia que els hi faci mandra menjar al restaurant de casa, que se'n vinguin a Barcelona, a Can Lluís. I que hem fet algun quilòmetret de més, però en canvi ens hem superat amb la fideuà. També veuen una gran ciutat, que està meravellosa, la nostra ciutat està esplèndida, i veure una miqueta, potser teatre o cinema, sempre és bonic, no? I tant, i tant. I segons el dia, si vosaltres esteu fent teatre, aquest teatre que us agrada tant, feu que us vinguin a veure, Llavors és ja porrom. Molt bé. Escolta, jo que sóc un client de Can Lluís de fa tants anys que no me'n recordo. Tu no ets un client, tu ets un amic. Moltes gràcies. Llavors sí que puc dir que m'ha encantat que us hagueu retornat en aquesta menja de tota la vida. Ja sabeu que, a més, l'escudella i la carn d'olla és, com he dit abans, ja és el plat superhistòric, i hi ha, a més, tant refranys. Ja no està de moda dir refranys, a mi encara m'agraden, A mi també. Molt de moda, allò que diu que l'escudella i carn d'olla al migdia és or, a la nit és plata i l'endemà mata, no? Vull dir, és un plat que s'ha de fer al moment, que a més són hores de cocció. Moltes hores. Hi ha molts llocs que no la fan per això, que són moltes hores de cuina. Sí, és el matí tot ocupat, al matí. Hi ha el matí ocupadíssim fent-ho. Molta feina. Però realment compensa. Compensa. I la satisfacció de dir, hosti, hi ha clients que ven els dimecres per l'escudella i la carn tota. No, és ben cert. Hi ha un tema que és ben cert, és a dir, tu quan menges bé, acabes de menjar, i l'altre dia, que feia poquet que l'hem feta, no? Vaig acabar de dinar i vaig dir, ostres, és que tens ganes de tot, perquè et recupera. Anímicament i físicament et recupera un plat d'aquest nivell. Aleshores, això ho dius bé. Si menges bé, tens ganes de sortir, anar a passejar, veure el carrer, anar a fer l'amor. Si menges malament, aparells amb el primer que passa, estàs de mal humor... I a més he de dir que l'escudella i cardolla, no hem parlat de l'escudella, que és un primer plat. A veure, aquí vosaltres l'heu fet avui amb galets, és típic, els galets ara, típic no sé de quants anys, però és una característica. Abans suposo que hi feien fideus i moltes coses, però vosaltres poseu galets. I després, de postres, heu portat unes torradetes de Santa Teresa, que també és molt tradicional, sobretot de la Catalunya tarragonina, del Delta de l'Ebre. Però està molt bé. I no a tot arreu les fan. I a més, la veritat és que és supersimpàtiques. I la gent està encantadíssima, les demanen molt, no molt, moltíssim. Doncs, si la gent està feliç, nosaltres encara més. Doncs ja ho sabeu, els dimecres a Can Lluís, escudella i cardolla. I qualsevol dia de la setmana, arrossos. Sí, senyor. Arrossos. I altres coses. Molt bé. Moltes gràcies.